Nosaltres recomanem a partir de 10, també per lo colpidora que pot arribar a ser, el llenguatge que s'utilitza, però evidentment aquí els pares doncs, són lliures de portar. Ens han demanat, ostres, té 8 anys. I dic, res que no hagi vist a Netflix ja. I llavors els porten i superbé també, val? Més petits. Però més que els adolescents, sobretot els seus pares, que ho vinguin en família, perquè veure-ho en família posa damunt de la taula situacions que potser, ostres, us veieu tots reflectits en l'escenari i no sabeu com parlar-ho. I un cop ho veus externalitzat, perquè clar, posem en situació que les situacions compromeses, complexes i difícils de les famílies normalment no surten de casa. Es queden allà. I si no se saben gestionar, és molt difícil que se solucionin. A menys que comptis amb professionals, evidentment, però quan et posen la teva història o la teva discussió amb la família sobre l'escenari i estàs amb el teu pare, la teva mare allà mirant i diu, vale, això, aquests som nosaltres. Crec que és una eina essencial per quan acaba l'obra diu, vale, parlem de tot això. I en un moment de frescor, de tranquil·litat, d'amabilitat, no? Hem aconseguit això, que sigui una eina per poder tractar tots aquests temes i simplement parlar-ne. M'he portat d'allò més bé, així que res que em sorprengui